Israel assassina, Europa patrocina. Que la Fira de Barcelona està acollint empreses que es lucren del genocidi contra el poble palestí. Som aquí per enviar un missatge molt clar, i és que genocides fora de la Fira i fora de la nostra ciutat. Hem recollit prop de 100 firmes d'organitzacions de tota la ciutat que exigeixen a l'Ajuntament de Barcelona, a la Generalitat de Catalunya i a la Fira de Barcelona que no es permetin pavellons en nom d'Israel. Algunes d'aquestes empreses com Amazon, Google i Microsoft són activament còmplices de l'actual genocidi del poble palestí, ja que estan venent serveis de núvol i intel·ligència artificial a les forces d'ocupació d'Israel. En fer negocis amb l'apartheid israelià, estan facilitant que el govern d'Israel vigili els i les palestines, les obligui a abandonar les seves terres i perpetri un genocidi. Esto se convierte en una cuestión ética para Barcelona. La apuesta de la ciudad por el sector tecnológico y sus ambiciones de convertirse en un centro tecnológico mediterráneo implican, como estamos viendo, un giro hacia los sectores de armamento, la defensa y la seguridad. ¿Eso es aceptable? Que deixen al poble palestí decidir el seu futur. Ni Trump, ni Netanyahu, ni el govern sionista, ni el govern nord-americà va parar la lluita del poble palestí. Seguim conjuntament amb tots els pobles lliures al món per defensar els drets del poble palestí i per Palestina lliure. Que nosaltres estem amb la vida, nosaltres estem amb Palestina i no pararem fins que no siguin benvinguts genocides ni a la Fira ni a la nostra ciutat. Visca Palestina lliure! Visca Palestina lliure! Visca Palestina lliure!